toda la mañana. Comencem amb el refresc. Un noi es col·loca dues palletes al nas per beure un refresc. Quan xucla el líquid, li va al cervell i ha d'aturar l'experiment. Hop! Viva Perú! Quin horror. No te'n vas al sofà. Pot sortir per l'orella, això, eh? Jo crec que sí, eh? Jo crec que... Ara també. Tira, tira, tira. Sí. Taula. Un noi es llança des de dalt d'una escala per trencar una taula. Tot i que salta a gran altura, no es fa mal. Està tan borrat. Barana, un noi intenta seure sobre una barana, es desequilibra una miqueta i acaba... No. Sí. Caient d'esquena. Que bo, que... És que cau. M'agrada com cau. Ha cortat a la policia, sembla. La tombarella. Un granger tracta de fer una tombarella amb l'ajuda d'una gàbia. No posa bé el peu i acaba amb un cop a l'esquena. Granjero busca esport. Granjero busca quiropràctico. Busca aficio. I xupet. Un jove intenta beure's un xupet inflamable. En comptes de ficar-se'l dins de la boca, se'l llança per la cara i es crema. Ostres! Aquí teniu les 5 propostes. Mira aquí com es crema la cara. Està complicat, avui, al fons, eh? Ai, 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 ai. Tu pots posar-te còmode, si vols, aquí. Ah, sí? Estira't, estira't, Maspi. No pateixi. Més, més. Al carrer! Està a l'acostat. Al sofà! Estira, que tens la càmera de dalt. Avui qui vota? Avui vota... Pòmmelo, pòmmelo. Espereu, xuteros, a votar, espereu. Pòmmelo. Bé, no vota ningú. Vota Spin. Mira. Xupet i foc. Xupet. Aquest petit Nicolás. No fa gràcia. Maspons sofà. Maspons. Xupet. Ole. Va, m'arrisco. Xupet. Broc. Tombarella. Tombarella. Manel. Barana. Barana. Rocco. Aquí el tema és que ningú se'n recorda del primer. Xuteros, tots a votar el refresc. Què dius? Si no fa gràcia. El refresc. Però que no adoctrinis, que no adoctrinis, ja. Que estic fart. El refresc, voteu, per favor. Que toquem a la Guàrdia Civil. Desmuntem aquí la paradeta. Maria. Barana. Angie. Barana. Barana. Ui, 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 ui. Tombarella. Tombarella. Aleshores, això què vol dir? Està molt repartit. 3-2. 3-2-2. I refresc un. Fes una mica amb... Que és dolentíssim. Avui el vot del públic val per un. No, per un, només. Sí, senyor. Val per un. Per mig. Però si estem a dimarts. L'audiència. Més no val. Ha decidit... Així no guanyem mai. Que el ganador debe ser... Refresc. Refresc. Xupet. Barana. Refresc! Guanya! Barana. Però que guai, que guai. Barana. Ell vol guanyar a Shooter. Un altre imbècil de l'any. No, és que tornarà a ser l'imbècil de l'any un altre cop. És que tindrà el títol d'imbècil de l'any a perpetuïtat. Sí, sí. El problema és que té el poder de la gent. Fins d'aquí molt poc. Ja us ho explicaré. Vale, vale. No passa res. No passa res.